En 1954, els germans Salvador, Vicent i Elisa Borredà van crear una fàbrica que al llarg del temps es consolidaria com una de les pirotècnies més importants del país. Pirotècnia Borredà en estos 57 anys ha aconseguit premis tan importants com el de la Fira de València, el de la ciutat de Xàtiva, el de la Vila de l'Alfafar o el concurs de carcasses de la Junta Central Fallera de València. No hi ha festa que s'aprecie com a cloenda disfrute del soroll i colorit de la Pirotècnia Borredà. Una empresa familiar que posa tots els sentits en allò que fa. Dins de cada una de les persones que treballen o han treballat així, en el core d'ells és on està tot, perquè així és una empresa, però no deixa de ser una empresa familiar, perquè així tots són família. Entre que està el meu cosí, la meva cosina, ma tia, mon pare, ja només diguent així ja dius, és que són tots de casa. Després la gent que no és de sí ja porta molts anys de sí i ja és com de la família. O sigui, tots som una família perquè no deixes de confiar el que és la teva feina i la teva vida en les mans de la persona que tens al costat. Si aquesta persona ho fa bé, tu estaràs bé. Si aquesta persona té algun descuit o alguna cosa, el pot passar alguna cosa a tu. Entonces, així són tots una família, per el tema de que la seva vida està en les meves mans i al revés. La seguretat és el més important. Murs de 2 metres de gruix, casetes sota terra, distància entre elles de 70 metres i un llarg, etc. eviten qualsevol tipus d'accident. Si parla de la seguretat, perquè així com vegeu és l'últim que n'hi ha en seguretat, podem dir que és el que tenim nosaltres. Bàsicament és les casetes que són tot a base de planxes de formigó. Com veureu al voltant de la caseta hi ha una planxa de ferro, que això és el que es diu el sísmic. Quan nota alguna de vibració fora o alrededor de la pròpia caseta, en seguida el bota l'alarma. Després té les seves portes blindades i el techo, que és d'uralita. Uralita de ferro, perquè si pas o carreguera alguna cosa, que el foc eixirà sempre per a dalt i mai per cas lateral. Sempre n'hi ha alguna més de seguretat. Després, a part d'això, hi ha el montícul de terra, que és també per buscar la mateixa, que si poguera eixir per als costats, que encara l'espitjara per a dalt, mai que s'obri el foc per als costats. Però de vegades el Ministeri d'Indústria i Mines no té clar què és el que demana. Ens han obligat a instal·lar, que jo sincerament i particularment no ho entenc, un pararrayos així i allí baix un altre. Qual cosa que, quan veieu que estem al costat d'una muntanya no té ningú sentit, perquè toca salir a dalt de la muntanya, el que fem així és atraure un rayo a lo que és un polvorí. Algo un poc incoherent, però també per normes de seguretat ens van obligar a ficar-lo. Ara ens han dit que ja no val per res, però de moment ja està ficat així. Conegudes les mesures de seguretat, entrem en el producte estrella de Borredà. Amb la matèria prima que fa la mescla de potassi, carboni i sofre, s'aconsegueix la pólvora. Una de tantes despeses que ens han fet fer és, per exemple, això són els sísmics que estan aguantant en el que són les planxes que veieu rotejant la caseta, que en un principi ne demanaven uno a soles per a que és tot, que em pareixia algo lògic. I després ens van dir que no, que uno per a cada paret. Clar, això té un valor important i si multipliques per totes les casetes que tenim va ser un gasto molt fort. I després, al mes de tindre-los tots col·locats, es veuen poc apostes. Ens van dir, no, en uno ja n'hi ha prou. El millor mos adona, o el que més especialitzem és el tema de masquetaes, el tema de lo que és el tro. El que són trons per despertaes, el que són trons per a fer masquetaes i el que són trons d'avís. Encara que, home, de tot gastem, saps? Però el que més mos coneix és per el nostre tro. Vegem com es fabrica un dels molts productes pirotècnics dels que, entre altres, poden destacar els buscapeus, carretons, carcasses, traques, petardos, masclets, bruixes, bengales, rodes de foc i un llarg, etc. Així el que està fent és rematant els trons en els buquets estos que prèviament s'han empleat en aquestes casetes i ficant-nos el que és la funda en estupí per poder ficar aquests trons per a reforçar les traques, per als terremotos i bàsicament per això. I una vegada estan plens, se'ls guarden fardos de 10 i d'ell ja passen dins d'estos habitàculs que estan tancats hermètics, que va en este motor que tenen 2 planxes de ferro per a separar el gènere perquè no li s'amuntona així. L'aplaudiment del públic i el reconeixement d'eixa llavor ben realitzada és la major satisfacció per a un pirotècnic. Això és el principal. Una vegada estàs fent un espectacle que tu estàs tot el dia muntant-lo, estàs patint per cremar-lo, les hores que portes d'antes,
una vegada acabes de disparar-lo, si tu el gires i veus que algú aplaudix o diu molt bé o una simple enhorabona d'una sola persona, ja eres l'home més feliç del món. Jo mos compare a vegades en els toreros que peguen la volta al ruedo i tots es tiren mocaors i et diuen enhorabona, doncs jo em sentit com si fos un torero. Però el reconeixement no és el mateix dins que fora de la comunitat valenciana. Una vegada eixes d'ací, que te passes per fora de compte ja encideix tot pel coeter, que al coeter no li falta de res, que el traten, que dius, che, no estàs acostumat a aquest tipus de tracte, perquè així també, potser em veuen més de tots els dies, no tens aquest tracte, però una vegada eixes fora, nosaltres mateixos, ja no cal eixir-me fora, una vegada més per a la zona de Alacant o la zona de Castelló, que ja són menys coneguts de tots els dies meus, ja el tracte ja és diferent. Ja el que necessita el coeter, el primer el coeter i després els demés. Ja han vist, el que es va descobrir per casualitat en el segle IX pels xinesos i que va ser introduït a Europa sobre l'any 1200 pels grecs i els àrabs, com a material per a matar, ha desenvolupat en trons, colorit i alegria, que els germans Borredà es porten a tot arreu del món.